I ara reprendrem una mica el fil del record de l'Home amb Blues. Hi havia un tema que ballava un grup de ballades, gent que ballava, aquí tothom recitava, cantava, ballava, ho feien tot. I aquest grup dirigit per Agustí Ros ballava el tema que ara interpretarà el Tofu, el piano, que és el famós St. Louis Blues, a ritme de Boogie Woogie, o sigui, Boogie Woogie on St. Louis Blues, Tofu Trepat.
Moltes gràcies. Moltes gràcies a Parada en Tòfol.